No ens movem, però, de l'entorn hospitalari, perquè avui, vos hem anunciat en començar, comença a funcionar l'ampliació de l'aparcament de l'Hospital Comarcal d'Inca, que posarà d'aquesta manera fi a un dèficit endèmic de places d'aparcament i que obligava els conductors a aparcar a la carretera. El nou aparcament ocupa un solar ubicat just a tocar de l'actual aparcament, que es troba al màxim de la seva capacitat. Amb aquesta ampliació, la segona des que es va inaugurar l'hospital l'any 2007, el centre passa de 324 places fins a un total de 627. Ajudarà a que tots els usuaris puguin tenir com a mínim la possibilitat d'aparcar dins el que és l'aparcament de l'hospital i que això també faciliti l'accés a moltíssima gent a el que és l'hospital. Acabar amb l'aparcament incontrolat de vehicles a l'exterior de l'Hospital Comarcal d'Inca és l'objectiu de l'ampliació d'aquest aparcament d'un hospital que va ser creat per donar cobertura a 70.000 persones i actualment en dona a més de 125.000. El nou aparcament es posa en funcionament avui mateix i des de la Conselleria de Salut s'espera aprovar aviat l'ampliació de l'hospital. Té el projecte de tot el que és l'ampliació de la zona d'urgències i fent una UCI en aquest hospital que no el tenia i que per tant també és absolutament necessari. Tenim el projecte ja a punt d'aprovar-se, el mes de juny, i per tant és una de les obres que assolirem de forma, bueno, que ja estem i que per tant assolirem de forma molt immediata. Una vegada inaugurat el nou aparcament, aviat s'instal·laran marquesines amb plaques fotovoltaiques que generaran energia que serà consumida pel propi hospital.